Un dissabte al matí, el Samukaja i les seves mascotes Gabi, George i Trapella van anar al Japó. Esteu preparats? Va dir el Samukaja. Sí! Van respondre les mascotes, molt contentes amb el viatge. Quan van arribar, van llogar un pis al Japó. Després, van anar a menjar sushi. I per a les mascotes, van demanar salmó. Van decidir anar a un gimnàs per convertir-se en ninjas intel·ligents i molt forts de cos i cor. De sobte, un drac va aparèixer. Immediatament van activar els seus poders i van lluitar contra el drac. Van adonar-se que cada dia venien més dracs al gimnàs. Després d'uns dies, el gimnàs va ser dominat per els dracs. Van estar dies i dies pensant què podrien fer per derrotar els dracs fins que van tenir una idea. Van anar a enfrontar-se amb els dracs d'una vegada per tornar al gimnàs els ninjas i van dir: "Torneu al gimnàs els ninjas o hi haurà problemes!" Van lluitar molt fins que van derrotar els dracs. Els ninjas van tornar al seu gimnàs per seguir entrenant. Fi!